El Consell va anunciar el passat 25 de gener la intenció de fer un expedient de regulació d'ocupació en l'IPSA sense concretar-ne l'abast ni els terminis per a l'aprovació. Aquesta informació tampoc ha estat facilitada per la direcció de l'empresa pública als representants dels treballadors i les treballadores. Per això pregunte, quines són les raons que motiven el Consell a plantejar un expedient de regulació d'ocupació en l'IPSA i a quins treballadors i treballadores de la plantilla està previst que afecte? Gràcies, senyor Blanco. Senyora consellera. Gràcies, senyor president. Senyor president, senyores i senyors diputats, les raons s'emmarquen en el decret llei 1/2011 del Consell de Mesures Urgents del Règim Econòmic i Financer del Sector Públic Empresarial i Fundacional. Este decret llei té com a objecte contribuir a aconseguir un sector públic empresarial i fundacional de la Generalitat sanejat, auster, eficient i orientat al compliment dels objectius del Consell en els distints àmbits d'actuació i a les necessitats de la societat valenciana. En conseqüència, regula aspectes de règim econòmic, pressupostari, de contractació, d'endeutament, de recursos humans, etc. I preveu la creació de la Corporació Pública Empresarial Valenciana en la Llei de Mesures per al 2012. A més, el citat decret llei anuncia un pla estratègic de racionalització i reestructuració del sector públic. D'altra banda, la situació de crisi econòmica, amb especial incidència en l'àmbit immobiliari i que ha dut a un augment d'estoc d'habitatges per a vendre, tant lliures com a protegits, i la paralització de projectes constructius per a nous habitatges protegits, fa necessari centrar el treball de l'IPSA en l'objecte més social del mateix. Per tant, l'IPSA està treballant en un estudi de viabilitat i d'organització de l'empresa que passa, entre altres mesures, per dissenyar un ERE que permetrà reestructurar l'organigrama i el sistema de treball. Actualment, aquest ERE està en fase d'establiment de criteris objectius per a l'aplicació d'acord amb les noves línies d'activitat del negoci de l'empresa. Després haurà d'elaborar-se la memòria que es facilitarà en primer lloc als representants dels treballadors d'acord amb la legislació vigent. Moltes gràcies. Gràcies, senyora consellera. Senyor Blanco. Senyora consellera, és curiós que vostè em diga que les raons de l'ERE són el decret llei 1/2012, on l'IPSA no apareix esmentat en cap moment, on s'establia una reducció de jornada del personal temporal que no es va dur a terme perquè la prohibís la reforma laboral de Rajoy, on únicament es parlava, en tot cas, de la reducció d'efectius temporals, però mai d'expedients de regulació d'ocupació que suposadament amenacen a dos terços de la plantilla, tant fixos com temporals. Jo li he preguntat també a quins treballadors afectarà i vostè no m'ha contestat. M'ha dit que estan treballant en el pla de viabilitat, però ja fa més de dos mesos que vostès van anunciar eixe ERE. I així estan presents representants del comitè d'empresa, representants dels treballadors i les treballadores, als quals aprofite per a saludar i per a reiterar el suport d'Esquerra Unida tant a la continuïtat dels seus llocs de treball com a la continuïtat de l'IPSA com un instrument necessari per a desenvolupar una política pública d'habitatge. Són més de 300 treballadors que esperen aquesta resposta, que estan fent-ho i s'espera de manera activa, que s'han mobilitzat en defensa dels seus llocs de treball, que es van concentrar davant del Palau de la Generalitat, i eren la majoria, el 16 de febrer, i que en aquests dos mesos, ja dic, no han rebut cap tipus de resposta. Des del dia 24 de gener, en què la gerència de l'IPSA es va anunciar a l'ERE, no hi ha hagut cap altra reunió amb la seva conselleria. Han demanat una reunió amb vostè, senyora consellera, i vostè va delegar en el director general Vicente Dómine, que tenia una reunió prevista per avui amb ells, i l'ha cancel·lat. Sí que és de veres que hi ha hagut filtracions en premsa i s'ha parlat de 200 treballadors i treballadores que podrien quedar-se en el carrer, però de moment res se'n sap. Per què no diuen res? A què esperen? O tal vegada, a què esperaven? Esperaven a la reforma laboral de Rajoy? I aquesta reforma laboral que va a facilitar els ERES en les empreses públiques? Uns ERES sense negociació? Uns ERES sense possibilitat de repartir solidàriament l'esforç en una reducció de jornada? Per què anunciaren amb tanta antelació ixe ERE i encara no l'han concretat? Encara no saben quins són aquests criteris objectius en els quals estan treballant. És tal vegada una estratègia d'amedrentament, com en tantes altres empreses privades i fins i tot públiques, com en Radio Televisió Valenciana? Sàpiga vostè que de moment no ho està aconseguint. La representació sindical està unida en la defensa dels llocs de treball i de la supervivència de l'empresa. Una empresa, un ens instrumental que desenvolupa una política social, garantir l'efectivitat del dret constitucional a un habitatge digne, consagrat en l'article 47 de la Constitució espanyola. El que no ha fet l'IPSA en els últims anys,
quan s'ha involucrat en projectes immobiliaris, no socials, i ruïnosos econòmicament. Manhattan, Nou Mileni, Gran Manises, Sociòpolis... Podria vostè preguntar-li al senyor Blasco, que acaba de sentar-se, al senyor Cotino, que tampoc està present. És curiós que els dos exconsellers i expresidents del Consell d'Administració de l'IPSA, que tenen responsabilitat en aquesta gestió nefasta que ha conduït l'IPSA a una situació de fallida tècnica, s'hagin absentat. Una fallida tècnica, entre altres coses, pel deute del propi Consell, perquè són 131 milions d'euros el que diferents conselleries deuen a l'IPSA. I també una fallida política. Una fallida política perquè ens trobem davant d'un pla d'habitatge 2012 tancat. Ja no s'admeten més sol·licituds d'ajuda. Una empresa paralitzada, que ara què va passar amb els treballs de construcció, de rehabilitació que es troben a mitges? Què va passar amb els convenis ajuntaments, aquests compromisos per a la rehabilitació de centres històrics, de zones degradades, per a la renovació del parc públic d'habitatge? Estan reclamant-los i no sabem si el que volen és carregar-se l'IPSA, i per això li han encarregat un pla de viabilitat a la consultora Pricewaterhouse. És curiós, la mateixa que treballa per a Radio Televisió Valenciana, mentre que una altra de l'UAT ho fa per a la Corporació Pública Empresarial. Què diu aquest pla de viabilitat? Li l'he demanat per la via de l'article 12 del reglament de les Corts. Li el vaig demanar el 13 de febrer, fa més d'un mes, i encara espero resposta. La viabilitat de l'IPSA i la continuïtat dels llocs de treball depèn exclusivament d'una decisió política. Es tracta de triar entre una política pública d'habitatge o deixar que siguin els bancs i les grans empreses constructores i immobiliàries les que proveïsquen d'això que és un bé bàsic fonamental, l'habitatge. Senyora consellera, creuen vostès en el Consell en la necessitat d'una política pública d'habitatge? Gràcies, senyor Blanco. Senyora consellera, té la paraula. Quan vulga. Sí, gracias, señor presidente. Mire, señor Blanco, yo también me solidarizo con el comité de empresa. También quiero aprovecho para felicitarles, para darles la bienvenida y para... Yo no le he interrumpido. Señoría, y para desde luego alabar toda su labor que han llevado a cabo en estos años en el IPSA. Pero también para solidarizarme con los más de 5 millones de personas que están desempleadas y con todas las empresas, casi un 14% de todo el sistema productivo, que han desaparecido en esta crisis y que también tienen derecho a una oportunidad. Mire usted, señor Blanco. Mire usted, nadie ha hablado, si no le ofrecemos, nosotros no tomamos ninguna medida de forma arbitraria, nosotros la fundamentamos y eso es lo que a ustedes no parece ser que no les gustan. Ustedes se ha pasado, ustedes, durante la última legislatura y en esta que hemos entrado, despotricando y descalificando a las empresas públicas y ahora son los grandes valedores. Nadie va a poner en cuestión todo lo que ha hecho el IPSA desde el 2003, esos más de 2.300 contratos en materia de viviendas sociales o todas las ayudas en materia de movilización o de rehabilitación del parque inmobiliario del IPSA, 44 millones de euros en los últimos 4 años, o todas las cantidades de dinero que se han dado en distintos conceptos de ayuda, adquisición de compra de vivienda, rehabilitación, 645 millones de euros, o todos esos programas. ¿Cómo puede decir que el Consejo no apoya la política social del IPSA? Mire usted, aprobamos 55 en la última legislatura programas municipales plurianuales que han permitido desarrollar suelo suficiente para construir 53.500 viviendas de protección oficial. Pero hoy el sector está paralizado, tanto público como privado. Hay muchísimos desarrollos que no se pueden llevar a cabo porque no hay financiación. Y entonces, ¿usted qué propone? ¿Que nos endeudemos todavía más o que seamos precavidos, eficientes y eficaces y paralicemos? Ustedes están en contra de grandes proyectos como el Manhattan, pero ustedes olvidan que en el Manhattan habían aproximadamente 4.000 viviendas de protección pública. Estamos socializando la primera línea de playa, que a lo mejor a ustedes no les interesa, claro que sí. Adquisiciones de vivienda de calidad para gente. Mire usted, no le doy
El decreto ley de medidas urgentes establece concretamente un plan estratégico de racionalización y reestructuración del sector público para hacerla más eficaz, más eficiente y adaptarse a las circunstancias actuales. ¿Qué es lo que está haciendo la empresa privada, las familias y todos los sectores y también la administración? Eso es responsabilidad, señor Blanco. Pero mire usted, le facilitaré el expediente de regulación de empleo, todo lo que usted me pida. Pero hay un artículo, como ustedes desconocen la legislación, no sé si por conscientemente o por ignorancia, yo se lo digo, el artículo 2, párrafo segundo, el artículo 51 del Estatuto de los Trabajadores establece que una vez iniciado el procedimiento de ERE, que tendrá que aprobarlo el Consejo de Administración, es la Consellería, la consejera delegada, la que tendrá que comunicar en primer lugar a la autoridad laboral y a los representantes sindicales el ERE, sus causas, sus consecuencias y el número de trabajadores. No se lo facilite usted, porque a quien le tengo que facilitar es a los representantes legales de los trabajadores, tal y como establece el artículo 51, párrafo 2 del Estatuto de los Trabajadores. Gracias, muchas gracias. Gracias, señora consellera. Muchas gracias.